Per calcular el PIB nominal de cada any, el que fem és multiplicar el preu de cada producte d'aquell any per la quantitat de producte en aquell any i tot això sumar-ho pel número de tipus de productes que hi hagi. En aquesta economia fictícia que estem estudiant tenim únicament 3 productes: els habitatges, els vehicles i el menjar. Doncs farem 3 multiplicacions, les sumarem i trobarem el PIB nominal de cada any. Per l'any 2018 el PIB nominal serà multiplicar el preu, que és la P, i d'unitats els euros, i la Q, que és la quantitat de producte. Per tant, farem 250 euros que val cada habitatge per 15 unitats d'habitatge més 125 euros que val cada vehicle per 35 vehicles més 10 euros, que són el preu del menjar, per 110 unitats de menjar que s'han venut aquell any. I ens donarà 9.225 euros. Vale? El PIB nominal de l'any 2018 en aquesta economia fictícia és de 9.225 euros. I el mateix faríem per la resta d'anys. Pel 2019 multiplicaríem aquest preu amb aquesta quantitat, més aquest preu per aquesta quantitat i més aquest preu per aquesta quantitat. Pel 2020 el mateix i pel 2021 el mateix. I fent això, per cada any ens quedarien aquests PIBs. Vale? Pel 2018, 9.225, pel 2019, 11.400, 2020, 14.325 i 2021, 24.575. Però l'important aquí és que el PIB nominal es calcula amb el preu dels productes que s'han produït aquell any multiplicat per les quantitats de les unitats produïdes. Per cert, deixa'm els teus dubtes al link de la descripció, dona'm un like al vídeo i subscriu-te al canal per veure més vídeos. Ara bé, una altra cosa és el PIB real. Per calcular el PIB real, el primer que hem de fer és definir un any base, que normalment és el primer de la llista. En aquest cas serà el 2018. I per calcular el PIB real de cada any també serà el sumatori de preus per quantitats, amb la diferència que el preu ja no serà el corresponent als preus de cada any, sinó que serà els preus corresponents als de l'any base. Farem el sumatori multiplicant les quantitats dels productes corresponents de cada any, però sempre multiplicarem pels preus d'un mateix any, que és l'any base. És a dir, pel 2018 la fórmula serà igual que el PIB nominal, però pel 2019, pel 2020 i pel 2021 serà diferent el PIB nominal, perquè estarem multiplicant les quantitats d'aquests anys per els preus de l'any 2018. El PIB real del 2019 ja no serà igual al PIB nominal, és a dir, farem 250, que és el preu de l'habitatge l'any base, per les quantitats d'habitatge produïdes el 2019, que són 20, més 125, que és el preu de l'any base dels vehicles, per 40, que són les unitats de vehicles produïdes el 2019, més 10 euros multiplicat pels 120 unitats de menjar produïdes el 2019. Ens quedarà 11.200 euros pel PIB real del 2019. I per què fem això? Per què multipliquem les quantitats de productes produïts a cada any pels preus d'un any que no són el corresponent que estem estudiant? Doncs perquè això ens permet mantenir el preu constant i l'únic que variarà és la Q, la quantitat de productes. I això el que ens permetrà veure serà com varia el PIB degut a la variació de productes produïts, però no a la variació de preus, perquè com sabem, els preus cada any tendeixen a pujar per la inflació. I si volem calcular el PIB, la riquesa real d'un país sense tenir en compte els efectes de la inflació, el que hem de fer és calcular-ho amb el PIB real. El que veurem és quant de més o quant de menys s'ha produït aquell any. I per tant, si s'ha produït més vol dir que hi ha hagut més riquesa i si s'ha produït menys hi ha hagut menys riquesa.